Un dia com avui, fa 100 anys, va néixer Jordi Palomer i Pons, al carrer de la Perera d'Arenys de Mar. Seria molt llarg i tediós detallar totes les entitats amb les quals va col·laborar, la seva dedicació a la política, el seu treball com a director del museu i de l'Escola de Gènere de Punt de Canet de Mar. És per això que el que volem fer avui és recordar la seva vessant més humana a través dels records d'algunes de les persones que el van conèixer i van treballar amb ell. En Jordi era una persona molt peculiar, al mateix temps divertida. Ell anava, com diria un nano d'avui en dia, al seu rotllo, vull dir, si això interessa, doncs interessa, igual com quan va posar-se aquí al museu, que ell sabia el que volia i anava fi amb això. Una persona inquieta. Els Palomer, doncs, ho són molt d'actius. Sí, tant l'avi com l'oncle Josep, l'oncle Capellà, la meva mare, ella, jo. Sempre som gent que hem fet molta cosa. I potser doncs, l'oncle Jordi era doncs, un dels que feia més coses, més diversitat de coses. Estava ficat, doncs, com bé has dit, en molts llocs. A casa no ho estava mai, perquè fugia, perquè quan entraven a netejar el que fos, ell cap al museu. I jo el recordo de ben petit, de quan començava a anar a casa l'avi Quimet i l'àvia Quimeta, doncs hi havia l'oncle Jordi, i la majoria de vegades només entraves a la casa, senties dues coses. La màquina d'escriure, que sempre estava escrivint articles, llibres, i després la Niva. Doncs la gossa que va tenir, la Niva, que em sembla que va tenir 3 generacions, no sé 3 gossos, i quan trucava es bordava. Els veïns, el balcó obert, la màquina d'escriure, jo no sé com va quedar sencera. L'elèctrica la va raconar, es va trobar dalt en un armari, perquè ell només li agradava era picar. Però bueno, aquesta afició que tenia de la història, del recull de les dades, jo penso que també va ser una de les seves inquietuds més grans que va tenir com a historiador, com a publicista, i tot el que era escrit i llegit, li anava en pintura. Penso que, a més de ser un gran enginyer, un gran director, un gran professor, era un gran pensador com recull d'història, de detalls. Tot que li agradava, viure bé, disfrutar de la vida, disfrutar dels àpats i disfrutar de parlar amb gent que tenia maquinària antiga. Ell era un gran expert a nivell mundial, de les màquines circulars de gran diàmetre, era una cosa que ell dominava. Era pioner doncs, de molts dels invents que s'havien fet dintre les màquines circulars arreu de tot el món, donava conferències per tot el món. I la seva opinió era molt respectada. Escrivia a moltes revistes, va muntar el Congrés Internacional Europeu de Gènere de Punt, que s'havia fet a diferents ciutats d'Europa i les va muntar entre Barcelona i Canet. El que ell volia era comunicació, exterioritzar, i molt ampliació de coneixements de diferents països. Perquè em penso que aquesta escola es havia engegat als anys 20, no sé quant, però ho van deixar estar. I quan es va inaugurar després, ja va ser dels primers anys que van en Jordi, que no el volien perquè era molt jove. Tenia 14 anys, em penso. I van fer un examen i van dir sí, pot entrar tranquil·lament. Ja està, d'aquí fins que el van treure. Com a professor i com a director de l'Escola de Canet, perquè jo pràcticament vaig enganxar els últims anys, era curiós, era en Jordi. Era una persona molt, com ho diria, molt peculiar. Era molt bon professor, en sabia molt, però, esclar, hi havia algun curs que tenia algun altre problema, que és que les seves classes eren després de dinar.
I ell tenia, doncs, una manera de parlar amb un to sempre igual, que havent dinat, a vegades això feia que fessis alguna becaineta. Era molt murri, per exemple, amb quin aspecte. Ell, per exemple, donava consells que sempre els he tingut aquí gravadets, aquests. Diu, home, mai que vagis amb una fàbrica i te diguin que aquesta màquina no funciona, tu potser arribes allà i d'entrada ja veus quin problema té allò. Però tu no diguis res de seguida, que tu has de guanyar, perquè si dius toca aquí i ja està arreglat, et diran, bueno, vés-te'n que no val res això perquè no t'ha costat res resoldre el tema. I tu primer toques, no toquis mai tu cap cargol, perquè el que estiguin allà de mecànica en sabrà més que tu i haurà tocat més cargols que tu digues, toca aquí, apreta allà, fes aquí, fes allà, ara puja, i mentre el vas despistant perquè ell no sap per què fas tot això. I després ja quan l'assumpte el tens ben arrencat, llavors, si saps ben bé per allà on te van els cargols, dius, a veure, puja aquesta lleva, a veure, toca aquella una miqueta, i llavors em sembla que l'assumpte ha estat molt treballat, i en aquest aspecte em referia que era molt murri. A més d'això, doncs, en els viatges de fi de curs, a ell li agradava molt viatjar i tenia que anar sempre un professor i no hi volia anar mai ningú, esclar, anar a viatges, doncs, amb nois de 17-18 anys, doncs era bastant durill i ell s'apuntava sempre, Nosaltres vam fer el primer viatge que vam sortir a l'estranger, vam anar a Alemanya, vam anar a Suècia, vam anar a Dinamarca, vam acabar a París, i ell es va apuntar. Tots els que hem anat parlant, després de sortir de l'escola, tenen un molt bon record de l'oncle Jordi. Com a president de l'Associació de Puntaires era un bon president. Me'n recordo que les assemblees les fèiem a la Balmesiana. I, evidentment, hi havia unes amb un acord d'una cosa i les altres una banda i ell al mig. Però quan ja veia que les dues bandes es havien d'embolicar, patapum, cop de puny a la taula. Això, i avall. I el que deia ell és el que es feia. Perquè, esclar, és que ell, diguéssim, era el que portava la base de cantar el què i el com. Llavors ens discutien i ell posava el punt final. I i tothom estava content, de debò. Però sempre va ser perquè ell tenia molta mà esquerra, però la mà esquerra li venia de la Canet ja. O sigui, de la direcció de Canet tenia una mà esquerra amb dominar el públic, amb manar, que aquí a les Puntaires els hi va anar de parella.